Demanam a la ciutadania una mica de responsabilitat i col·laboració per tenir unes millors festes de Sant Agustí. Dia 20 és el pregó i la nit de l'art i per tant demanam a tots els carrers que hi haurà exposicions i que hi haurà més gent, plaça de la Font, carrer Major, tros dels carrers a mans o plaça de Raval, etc., que per favor treguin els fens a les 3 de Sora Baixa, perquè passarà la recollida entre les 3 i les 4. I després, dia 27, que hi ha la rebel·la de Sant Agustí, demanam que des de la plaça Constitució, des de l'Ajuntament, Costa de la Plaça, plaça de Raval, Bisbe Puig, treguin després de les 10, que és quan hi haurà la processó d'acompanyament en els cavallets a l'ofici. I tota la zona, aquí on hi haurà la rebel·la, aquí on toca la banda de música, que és davant del convent de Sant Agustí, a on hi haurà la fira nocturna i el ball de boc, que enguany se faran els passeigs anem més per tema d'espai, demanant que també la treguin a banda de les 3, perquè també s'haurà la recollida entre les 3 i les 4. Per tant, a lo millor és una mica d'incòrdia per als ciutadans i ciutadanes, però sí que és una mica de col·laboració per tenir unes millors festes, perquè no només és fer festes, sinó tenir també fer la nit ben neta entre tots. Gràcies.